Bé, ara farem un efecte mallar per contacte, instantani, sobre una crema, penso que té un nom, que és una crema catalana. Per tant, necessitarem la crema feta reposada ja seca, amb aquest petit tel que ha fet a sobre, que també ens ajudarà a posar-hi la càrrega de sucre per fer aquest cristall que volem formar de cop i volta. Hem de ser un pèl generosos per poder-lo fer, però sí que l'hem d'escampar d'una manera uniforme per poder-hi aplicar la pala. La pala que ha de ser un roig roent, a una temperatura altíssima. Per tant, la pala s'aplica sobre la crema. Per fer-hi aquest punt cremat, li dona aquest efecte. Ara, evidentment, doncs seria tova, però instantàniament queda sòlida, queda líquida. Podríem, si us sembla, mostrar com trenca. No sé si us interessa. Bé, aquest és aquest efecte de caramelització, però al moment, per assolir aquest so. Aquest cristall, fet del moment. M'agradaria que la tastis. Ok, thank you. Mm. I love crema catalana. Molt bé. Thank you. Gràcies. Thank you. How hot is this? 900 graus. 900 degrees. Ah, very hot. Sí, sí, very exactament. Hot. Exactament, per fer-ho doncs d'una manera automàtica, amb una planxona. Yeah, yeah. Exacte. Yeah. I, a més, té la fragilitat que no pots marcar-les i guardar-les, sinó marcar-les i servir-les. Sí.